El cap de setmana torna al cinema familiar a l'Auditori de la Casa de la Cultura. Cigüeñas es proyectará el dissabte a les 6:30 de la vesprada en castellà, mentre que el dijous a les 10 de la vesprada es podrà veure la pel·lícula doblada al valencià. A més, els recordem que el proper cap de setmana s'entregaran els premis Comtessa de Lluna, en una gala que tindrà lloc el dissabte 10 de desembre a l'Auditori de la Casa de la Cultura. Fins al 22 de desembre estan obertes les inscripcions a la biblioteca per a ser patge reial a la cavalcada del dia 5 de gener. Es poden apuntar els xiquets des de quart fins a 6è de primària, així com adults. Així mateix els anuncien que el diumenge 11 de desembre a l'esplanada del costat de l'Ies La Vereda es realitzarà una sessió de partides de Laser Combat. L'horari serà de 10 a 2 i podran participar xiquets des dels 8 anys. Per inscriure's caldrà anar a la Llar Jove i fer una donació de 2,5 euros.